Una cosa molt interessant és que aquí mateix, com que això està envoltat de bosc, com veieu, doncs els alumnes poden fer les pràctiques sense fer gaire distàncies, aquí molt a prop. Llavors el que fem és que cada any doncs, mirem quina zona es poden ocupar els propis alumnes i professors doncs, de treballar. Impartim diferents tipus de cursos, principalment enfocats a persones del sector que volen millorar i perfeccionar les seves tècniques, tant a nivell de serra mecànica, d'arboricultura, grimpada, maquinària forestal. També realitzem formació ocupacional per persones doncs, que es volen introduir al sector. Jo el món forestal no el coneixia, em vaig fer voluntari de l'ADF Montseny Congost, que ens dediquem a la prevenció d'incendis i apoyo als bombers amb tema d'extinció o focs. Coneixia gent que havia vingut aquí i sabia també que bombers i tot això es venien a formar aquí i vaig dir, si vols ser bo, doncs has d'anar a algun lloc que aprendre de la gent que en sap. Sí, afluixa més. La majoria dels formadors d'aquí ens han format a fora d'aquí. Jo em vaig formar a Anglaterra, n'hi ha que van anar a Finlàndia, depèn. Estem obligats que el 50% de la nostra feina sigui amb treballs forestals, o sigui, tinguis la teva empresa. Per tant, tots els formadors que som aquí, o tenim petites empreses, som autònoms. Jo sóc jardiner i he vingut aquí a iniciar-me amb la trepa perquè surten feines de trepa i perquè t'inicin, t'assessorin, saber com has de fer bé les coses, el que no has de fer. I els boscos ben cuidats, en podem treure fusta per la construcció i cada vegada n'hi haurà més d'incendis. Però no és el mateix un incendi amb un bosc ben cuidat i ben portat que amb un bosc abandonat.